Començarem amb Àlex Jacé Cornet, que avui és al barri de Sant Pere, Santa Caterina i la Ribera perquè s'estrena la mostra sonora i visual al Centre Cívic Convent de Sant Agustí. Àlex, fins quan s'hi pot visitar la mostra? Doncs sí, avui comença la 13a edició d'aquesta mostra sonora i visual aquí al Centre Cívic Convent de Sant Agustí. Comença avui dimarts i es pot visitar fins al proper dissabte, dia 10 de juny. Al programa trobem activitats diverses, des de concerts, exposicions o també instal·lacions, dansa, xerrades. El tema central d'aquesta mostra és el concepte de comunitat i l'objectiu és convertir aquest espai en un punt de trobada i intercanvi amb l'experimentació visual i sonora com a protagonistes. La inauguració és avui a les 7 de la tarda. Es presentaran un conjunt d'instal·lacions que us ensenyarem d'aquí a una estona i també hi haurà a partir de les 8, ho veieu aquí al meu darrere, un concert de Gamelan Barça-Vara, un conjunt resident al Museu de la Música de Barcelona i que treballa per acostar la música tradicional de Bali, Indonèsia, aquí a casa nostra. Àlex, ens voleu ensenyar les instal·lacions de les que ens parlaves abans i, de fet, amb les que s'inaugura la mostra, no? Tot i que no sé si ja totes estan a punt, ja ens diràs. Doncs les estan acabant de preparar, han d'estar a punt per les 7 de la tarda, que és quan es presenten al públic. Tenim amb nosaltres un dels responsables d'aquesta mostra, l'Òscar Martínez. Podríem començar explicant la instal·lació en què ens trobem ara. Ens trobem amb la instal·lació de Recode, de la Míriam Soteras, que és una artista poeta d'aquí de Barcelona, en la que deconstrueix un poema en diferents codis lingüístics i convida al públic que ve a fer la reflexió i a aportar el seu propi codi. Una mica la idea és sempre aquesta, no? Pel que he anat veient, sempre interpel·lar el visitant, interpel·lar l'espectador. Exacte. Nosaltres a la convocatòria sempre marquem un punt temàtic i aquest punt temàtic és el que volem que les instal·lacions representin, interpel·lin a l'espectador i facin un punt de reflexió. Aquest any es tractava de la comunitat. La idea també, establint aquest punt temàtic, era que el centre cívic, que l'equipament esdevingui un punt de trobada i interacció al voltant de l'experimentació visual i sonora. Exacte. Aquesta és la 13a edició de la mostra i per nosaltres és com el punt d'inflexió cada 2 anys en el que experimentem, portem a l'abast del públic tota una sèrie d'artistes, tant novells com més ja consolidats, a presentar les seves peces interactives. Podem veure més peces, sí. Què podríem comentar d'aquesta? Aquesta és d'en Pep Camps, és un artista molt consolidat d'aquí del barri, per exemple, i ell fa un joc amb els colors, amb el visual, intenta que la gent utilitzi el mòbil fent aquí una creació amb els metacrilats de colors, fer una foto, fer un hashtag i després tenir com una mena de mur digital on estiguin representades totes les creacions dels visitants. Molt bé, doncs moltes gràcies, Òscar. A vosaltres. Nosaltres ara veurem algunes instal·lacions més. Recordar-vos que aquells que estigueu interessats en venir aquí al Centre Cívic Convent de Sant Agustí, veure aquesta mostra i aquestes instal·lacions en concret, que per cert són a la capella del Centre Cívic, teniu temps fins al dissabte, dia 10 de juny. Ara podem parlar amb un dels artistes que porta una instal·lació. Són en Lluís Margarit i en Pol Closella. Lluís, què millor que el propi artista, és un plaer, ens ho pugui explicar de primera mà la seva instal·lació. Agafi el micròfon. Sí. La instal·lació, és això, és un hortet de patates. Vam aprofitar unes cançons que teníem al calaix, que encara no havíem tret, amb el seu projecte Petit Ibèric i el meu d'Airieix, i aprofitant el mida d'aquestes patates, si el Pol ens ensenya com funciona, simplement la patata mare, diguem-la, del mig fa de conductora i quan toques la patata desbloqueges una cançó nova d'ell o de mi. I allà tenim unes instruccions com perquè la gent pugui venir i vegi una mica com funciona perquè ningú es perdi i ja està, és una mica això. Podem fer una mica de demostració, no?, de que soni alguna de les cançons.
Ja és molt difícil. A vegades hi ha trampes plantades, has d'anar buscant. Ara només hi ha sorollets. Has d'anar buscant, a vegades hi ha trampes posades i has d'anar a trobar la cançó. Però això va així. Molt bé, doncs moltes gràcies. Parlarem amb un tercer agent, en aquest cas és una de les responsables també de la programació, una de les comissàries, la Romina Fusco. Ara hem vist les instal·lacions que hi ha aquí a la capella del convent de Sant Agustí, però són només una petita part d'aquesta mostra sonora i visual, no? Què més trobem a la programació? Sí, hi ha com dos tipus de formats, no? Les instal·lacions, que estan pensades per com una instal·lació permanent que durarà tota la setmana i que podrem gaudir i sobretot jugar amb elles. I després hi ha un apartat de directes on trobem des de dansa, electrònica, sons més tradicionals com el que veurem avui, a la inauguració d'aquest cicle i performance, tots llenguatges que d'alguna manera dins de la creació sonora i visual dialoguen i fan diferents propostes. Comencem avui i tenim programació cada dia. Tenim dimecres, dijous, divendres i dissabte amb propostes que també estan pensades per famílies. Hi ha tot tipus de creativitat perquè les persones també puguin gaudir de persones que, a més, tenen recorregut llarg a la ciutat i fora de la ciutat també tenim gent convidada i sobretot estar a prop d'aquestes creacions en un format molt més petit, obert, gratuït, sense reserva prèvia, que poden també gaudir-ho d'una forma plena. Molt bé, doncs moltes gràcies, Romina. Gràcies a Nosaltres vosaltres. acomiadem la connexió, recordant que aquest vespre a les 8 hi ha el concert de Gamelan Barasvara, és el concert inaugural, i també recordant que aquesta mostra es pot visitar aquí al Centre Cívic Convent de Sant Agustí fins al dissabte, dia 10 de juny.